Les inversions que s'executaran l'any que ve trobam dues obres viàries, concretament dues variants. El Consell de Mallorca ja ha adjudicat la variant de Porto Cristo, que permetrà desviar el trànsit del nucli. D'aquesta manera, els 900 autobusos que travessen els carrers cada dia a l'estiu tindran una via alternativa. També hi haurà variant a Llubí. Les dues obres, que s'han de realitzar en un termini de 18 mesos, seran responsabilitat de la UTE formada per Vies i Construcciones i Excavacions Sorta.